Pedro Sánchez assegura que ell es limita a seguir els dictats de l'OMS i l'OMS replica que es limita a seguir el criteri de Sánchez. Nosaltres pensàvem que era ell el qui marcava el pas, insisteixen ara des de la institució. La Generalitat encarrega automàtic que atengui el servei de consulta sobre el coronavirus per pal·liar la saturació de les línies. Els catalans no saben si refiar-se d'un tomàquet que parla i que els diu que tenen el virus. L'exèrcit espanyol presenta els nous tancs microscòpics amb què pretén atacar el coronavirus i guanyar la guerra contra la malaltia. Els catalans, completament avorrits durant el confinament, comencen a aprendre castellà des de casa. Al final, quan has fet pa, pastissos, videojocs, de tot, vull dir, ja no saps què més fer. I t'interesses per això el castellà i escolta, que tampoc és tan diferent del català. O millor dit, escucha, que no és tan diferent del català. Encara que de moment només s'atreveixen a parlar-lo en la intimitat, molts creuen que amb unes setmanes més de quarantena seran capaços d'entendre la programació de les cadenes generalistes i fins i tot les rodes de premsa del president del govern sense subtítols. No, si, es que si me dices hace tiempo en sa que yo estaría parlando el castellano, te hubiera dicho vete a pastar fango. Pero mira, al final con tiempo, si te escarrazas, puedes... Tot i que encara necessiten més temps per dominar-lo, els catalans ja han començat a comunicar-se amb gent de fora sense necessitat de recórrer al traductor automàtic o als gestos. Seguimos con los cursos, avallo, que hace bajada, escalfo. Increpen des del balcó un astronauta de l'Estació Espacial Internacional que havia sortit a fer un passeig espacial. Oye, ¿tú sabes lo que es quedarte en casa? L'astronauta argumenta que estava passejant la gossa Laika. Un estudi del CIS conclou que els catalans prefereixen sortir de casa abans que la independència. De fet, 2 de cada 3 catalans han oblidat completament l'assumpte del procés. Al 70% dels enquestats, la paraula Puigdemont els sona vagament, però no saben de què. Localitzen a Yahoo Respuestas un missatge del mes de febrer d'un tal Pedro Sánchez preguntant com es gestiona una pandèmia.